El sismògraf d'enguany ha estat ple de propostes que ens parlen de l'aquí i de l'ara i per això vam creure oportú fer una erupció sobre el present. D'una banda hem volgut posar el focus sobre creadors i creadores joves i emergents, ballarins i ballarines que conformen el present de la dansa i que són aquesta nova generació. Un d'aquests projectes protagonistes ha estat FF90, que és un nou projecte impulsat pel Graner. Té la intenció de generar punts de trobada entre els diferents artistes i oferir un acompanyament a tots els participants del projecte. Una participant de FF90, l'Anna Borrosa, ens ha presentat Pinkfish, la seva primera peça. Javier Guerrero, la Tuixem Benet, la Irene García i el Daniel Fernández ens han presentat els seus 4 projectes finalistes del Premi de Dansa del Conservatori Superior de l'Institut del Teatre. Ens semblava una bona oportunitat per animar a programar dansa, peces de curta durada d'artistes emergents que potser en altres contextos no es programarien. Picnic on the Moon és un duo carregat de subtilesa i sensibilitat que ens presenta un entorn perfecte, idíl·lic. Cada peça és allà on ha de ser, les noies estan perfectament col·locades, però en un moment determinat ens adonem que potser tot plegat és un joc d'aparences i que aquests cossos que es mouen com unes titelles potser són robots i que estan com buits per dins. D'altra banda, hem presentat un conjunt de propostes que fixen la seva mirada en el passat. Són companyies molt joves que es fixen en aspectes molt diversos, però que tenen el denominador comú de rescatar el passat i d'actualitzar-lo per presentar-nos peces que sí que existeixen aquí i ara. El infierno de los amantes crueles és una de les habitacions d'Hotel. Hotel és un col·lectiu que sorgeix amb la voluntat de construir punts de trobada amb l'imaginari d'altres creadors. Aquesta vegada han treballat amb Alejo Levis. Creature, de Joseph Trefeli i Gabor Varga, és una peça que apel·la a l'imaginari més tradicional. De fet, és una reelaboració de la dansa tradicional hongaresa. Gairebé la meitat dels espectacles d'aquesta edició 2019 de Sismògraf han tingut lloc a l'aire lliure. Fer un festival de dansa en un entorn com el que té la ciutat d'Olot ens provoca que sortim i que ens mirem el paisatge i és el que hem intentat fer col·locant moltes peces de dansa que han estat creades o bé adaptades en espais naturals o singulars que té la ciutat. És un esforç important que fa Sismògraf, però pensem que val la pena i és el que dona una mica de caràcter i singularitat al nostre festival. La perleta del festival, com sempre, és l'itinerari de dansa al parc. Aquest any hi hem tingut 4 peces, més una de llarga durada, Habiter sa mémoire, de la quebequesa Caroline Lorin-Bocage, que a més vam repetir el dilluns en un altre context, no en un espai natural i verd com el del parc, sinó al mig del mercat setmanal dels dilluns.
Enguany també han tingut una novetat, que ha estat l'itinerari en bicicleta, amb sortida des de l'antiga estació i amb 3 parades, Fons de Sant Roc, piscina municipal i Vilavella. I aquí hem pogut veure 3 peces diferents i d'una a l'altra la gent ha pogut gaudir dels paisatges del voltant de la ciutat i en bicicleta. Altres espectacles que hem programat en espais naturals, un sobretot ha estat molt emblemàtic, aquí dalt al volcà, a la gradera del Mont Sacopa, dins el cràter hem pogut veure Kukai, dansa presentant Erritu juntament amb un cor de dones d'Olot, Fructus Temporis. Altres espectacles hem anat a buscar-los la ubicació precisa per poder ser vistos de la millor manera possible. Un, per exemple, ha estat Luang, al passeig de Sant Roc, amb tota la perspectiva de plataners. O bé, també en espais interiors, com el cas de Malpelo, que han construït aquest espai magnífic dins l'Espai Barberí i l'Estudi dels Arquitectes RCR, han construït aquest espai de dansa magnífic a dintre. També dins la plaça de Braus, la gent d'Un Lupuglom ha creat un entorn, en aquest cas un cercle dins un cercle, aquest espai escènic circular envoltat per una grada circular, envoltat per l'arena circular i envoltat per la gran grada de la plaça, que també ha donat a l'espectacle un aire molt especial. Un altre cas seria el Claustres del Carme, on la gent de la companyia francesa Epidermi ens hi ha fet aquesta transhumància, que no sabíem si eren els 2 ballarins transformats en animals que transhumaven o si era el públic el que acabava fent aquest itinerari tot seguint-los. Finalment, un espectacle que ha estat creat especialment per diferents llocs de la ciutat ha estat Servei de Desubicacions 24 hores, de la Clàudia Mirambell, que a part de ser un espectacle de dansa tenia la gràcia, que era el seu projecte de final d'arquitectura, i ella ens ha proposat una mirada a la ciutat molt diferent, on no sabíem si el que estàvem veient era real o era ficcionat. Un altre paquet important d'espectacles que també passen a l'espai públic, però són espectacles que estan més construïts per ser fets en places, en aquest espai més urbà, com seria el cas del Sismo Hop, aquestes propostes de dansa que cada any presentem conjuntament amb la gent del Festival Hop a la plaça Major i que ens fan aquesta tarda de dissabte tan urbana, tan de dansa urbana i tan seguida per molta part del públic. Aquest any també hem tingut una altra proposta de hip-hop, que va estar una mica a l'obertura pública del festival, amb els Iron Schools, que ens van presentar No Sin Mis Huesos. A la ciutat també hi hem tingut el banc de Leclerc i Antoni Mira, un objecte de mobiliari urbà transformat poèticament per aquesta parella de clown i dansa. I hem tingut també els Moveo, una de les companyies més aplaudides amb el seu premiat espectacle Conseqüències. També hi hem tingut estranys personatges com els hipos, que van fer les delícies del públic més menut que participa a Sismògraf. O un astronauta que va recórrer els carrers del centre buscant aportar llavors de la Terra a d'altres planetes i fent una mica aquesta reflexió ecològica.
També espectacles que han passat a la ciutat però que ens remetien a entorns més naturals han estat Cratère, de Gwendoline Robin, una artista belga que amb purpurina i altres efectes especials ens ha simulat un cràter. I la nit del dissabte la vam tancar amb un espectacle també molt urbà, molt de dansa urbana, molt física, amb la gent de Diptyque, aquesta companyia de hip-hop i dansa urbana que ens va fer reflexionar molt sobre les fronteres, les barreres i qui està a cada costat de les línies que tracem artificialment els humans. Des del Festival Sismògraf, com a festival estratègic de Catalunya, pensem que és molt important donar suport a les noves creacions que es donin dintre del context del festival. A nivell de residència, aquest any vam poder gaudir del projecte To Be Announced, el qual ens va inaugurar el festival. Ells van estar en residència fa 2 anys aquí a Olot, a dintre de la residència Faber Residency, i al cap de 2 anys hem pogut gaudir de la seva creació, que s'ha anat desenvolupant a través de diferents residències a nivell d'Europa. També la guanyadora del concurs del Ficolomer, aquest any s'ha pogut gaudir en el Sismògraf com a prepresentació, diríem, de la peça de la Laia Santanac, que és Aer, la qual es presentarà de forma oficial en el festival d'Eix Dansa. A nivell de coproducció, el Festival Sismògraf també té un sistema en el qual aquest any s'ha pogut fer la coproducció a través d'una aportació econòmica de l'espectacle Toros de la companyia Human Hood. També dintre del marc de les residències, els dies previs al festival hi ha diferents companyies que arriben durant els dies d'aquella setmana i els facilitem diferents espais de la ciutat perquè ells puguin fer la residència per acabar mostrant la seva peça, que és com en el cas de l'Ada Vilaró, que va presentar 360 grams, o bé, en altres casos, en comptes de venir i fer la residència a Olot mateix, es fa la residència prèvia a altres llocs, com podria ser a Barcelona, com és el cas en la peça de Mercedes Mais Eu, de Jeanette Novas i Mercedes Peón, les quals van estar en residència al Graner. I a nivell de producció pròpia, en aquest cas no com a peça artística escènica, el que hem fet aquest any és un petit llibret, La guia de l'espectador, que és una adaptació d'una obra de la canadenca Kara Spooner, un llibret en el qual la gent podia trobar informació o reflexions al voltant de la creació i ajudar a entendre i a disfrutar una mica més de les peces escèniques que podia descobrir durant el festival. Un dels pilars fonamentals del festival són les pràctiques artístiques, és tot el que comporta que la gent, el públic, practiquin alguna mena de moviment o de dansa. Aquest any hem proposat diverses formacions. Una ha estat la Bugada, que ha estat l'ona expansiva que ha ofert el festival aquest any i que l'hem ofert a la Vall d'en Bas i a les Planes d'Hostoles. S'han apuntat una quinzena de dones, han disfrutat molt, s'ho han passat molt bé, han fet una catarsis i l'espectacle resultant ha estat de factura global molt maco. Paral·lelament a la Bugada vam fer una exposició que va estar a Can Trinxeria durant tots els dies de festival i que eren fotografies de safaretjos de l'Alt Empordà. Era curiosa perquè havies d'aixecar com un llençol per poder veure la fotografia i posar-te sota com de voyeur, diguéssim. La segona pràctica artística que hem ofert ha sigut un taller de twerking i de booty dance que ha ofert Quim Jordan per adults i la Marta Muñoz, que també ha ofert aquest taller per adolescents, que lligat amb aquest taller vam poder fer el mirall i també és lligat a la pràctica artística, es van apuntar joves de l'Ideal i vam poder veure tot el dissabte al centre de la ciutat. També hem ofert com a ona expansiva el taller de brots, la primavera la dansa altera, junt amb un col·lectiu que són Udabac, que s'ha ofert durant 4 mesos, tots els dimarts la gent ha pogut anar a ballar.
Des del festival cada any, i aquest també, oferim projectes professionalitzadors per a joves creadors i creadores en el món de la dansa. Una d'aquestes propostes, que ja fa molts anys que fem, són els 5 minuts de dansa, que aquest any ho hem pogut fer amb la Lorena Nogal, i que han participat 23 ballarins que estan a l'últim curs del Conservatori de l'Institut del Teatre. El resultat el vam veure a les escales de Sant Esteve, va ser superbonic, molt acurat. Són estudiants que van poder gaudir del festival durant 3 dies, només van ballar el dissabte, però aquesta és la manera de que puguin relacionar-se amb altres professionals que venen al festival, amb altres ballarins, amb programadors d'altres teatres o altres festivals, i és una manera que tenim que comencin a entendre què vol dir ser ballarí. També hem tingut un any més la presència de joves de nova veu, impulsats per Recomana.cat, que són els crítics de teatre, dansa, circ, de totes les arts escèniques, però en aquest cas ens hem concentrat en la dansa i hem pogut gaudir d'espectacles, hem pogut fer crítiques que estaran penjades al web del Sismògraf. Per altra banda, també hem tingut el grup de Stalkers, que són un grup de joves de 18 a 30 anys que assistiran al Festival Sismògraf i han assistit a un altre festival de Barcelona, assistiran al TNT de Terrassa, a Tàrrega, al Festival Fira Tàrrega. Cada festival se'ls ofereix una espècie de formació. Aquí a Olot el que vam oferir és Benvinguts al món real, ho titulàvem, que era ben bé què vol dir programar, què vol dir fer un pressupost, què vol dir contactar amb les companyies, què vol dir fer un espectacle fora al carrer, si has de llogar elements externs. Tots aquests joves tenen un encàrrec, o sigui, no només van a veure aquests festivals i fan aquesta petita formació, sinó que tenen un encàrrec que és que al final de tot el procés, que dura tot un any, proposen a cada un dels festivals una proposta que ells voldrien que formés part de tota la programació del festival. Un any més continuem treballant amb la formació de públics, hem continuat oferint millor públic, tot i que aquest any ho hem fet en un format diferent. Hem fet el joc del cadàver exquisit i hem convocat a tota la gent que havien participat durant tots els millors públics que hem ofert durant tots aquests anys, que han sigut 60 persones. Ells han fet una reflexió escrita, una crítica, molt curta, sobre 6 espectacles que els hi hem dit que anessin a veure, i tot això està al blog de Sismògraf. Han participat 15 persones, que era el límit que teníem previst per aquesta edició. Per altra banda, també hem programat espectacles per les escoles, com Balla amb un llibre, que ha sigut una pràctica artística, però a més també ho han disfrutat i han ballat amb els llibres, i ha estat molt emocionant. I també hem ofert un espectacle, també ballat, per públic familiar, és a dir, que venien famílies amb els seus fills a ballar. L'edició d'enguany ha consistit en 50 companyies, amb 194 artistes nacionals i internacionals de Bèlgica, Holanda, França, Suïssa, Regne Unit, Hongria, Canadà, Israel i Brasil. Un any més el festival ha tingut una gran acollida entre el públic, amb 19.500 persones que han gaudit de la Festa de la Dansa de la nostra ciutat. Els espectacles de sala també han estat un gran èxit, amb un 100% d'ocupació, amb les 1.945 entrades disponibles d'espectacles de sala. A més de festival, des de fa 5 anys, Sismògraf és el mercat estratègic de la dansa a Catalunya. I com a mercat estratègic, des de l'organització estem treballant perquè aquests 4 dies es converteixin en un espai-temps
a l'entorn del sector, un espai de reflexió entre tots els agents implicats en el món de la dansa, tant professionals com creadors, com programadors, com administració pública, i crec que ens n'estem sortint. Aquest any, per exemple, hem tingut més de 230 professionals inscrits que pertanyen a 150 organitzacions diferents, dels quals gairebé un 15% són internacionals, de diferents països, de Bèlgica, Holanda, d'Alemanya, del Regne Unit, fins i tot de Canadà, hem tingut presència també canadenca, i per tots ells intentem organitzar diferents accions perquè es produeixi aquest espai-temps de reflexió i de compartir. Sens dubte, el Sismobar és un espai idoni per això, però també tenim la jornada professional del divendres, que aquest any hem volgut centrar o intentar reflexionar quina ha d'estar la millor metodologia per apropar la dansa als programadors, no? Com s'ha d'articular aquesta forma de presentar l'art, és a dir, l'art de presentar l'art. I per això hem tingut una jornada coordinada per la Margarida Truguet, a la qual hem comptat amb una relatoria textual a càrrec de la periodista Clàudia Brufau, d'una relatoria visual a càrrec de la Raquel Tomàs, hem comptat amb la col·laboració de Grua, que ha fet tota una mirada artística a l'entorn d'aquesta reflexió, o també d'una mirada externa com és la de Jordi Fontdevila.